El Pla d'Escoles Bressol donarà resposta a la manca de places que hi havia al districte de Sant Martí i que suposava un important problema per al veïnat. A l'audiència pública del mes de juliol es va presentar aquest pla que preveu la construcció de 11 centres nous. Es distribuiran de forma que quan hagin acabat de construir-se, cada barri tindrà dues escoles Bressol com a mínim. A nivell de transport, la línia 26 d'autobús, que actualment cobreix el tram que va de Virrei Amat a Poble Nou, s'allargarà fins a l'Hospital del Mar. I, per altra banda, es farà una segona boca de metro amb ascensor a les estacions de la línia 4 de Bogatell, Llacuna, Poble Nou i Selva de Mar. El regidor del districte va determinar que al Triangle Macosa s'hi construirà vivenda protegida, una oficina de la Seguretat Social i equipaments de barri. I pel que fa a la problemàtica de la manca de sorra a la platja, es resoldrà construint molls en forma de diapasó.